trobat un lloc on viure. He trobat un lloc on estudiar. He trobat un lloc per treballar. He trobat amistat, companyerisme i activitats. He pogut mantenir les meves aficions. He trobat una gran família sense perdre la meva intimitat. Em dic Mireia, sóc de Girona i a Barcelona he trobat la meva casa.